45 minuts per sobre de les 11 del matí continuarem en directe al Planeta Prat en aquest dijous que per molta gent sembla dilluns i amb aquesta barreja de tristor i d'alegria. Alegria perquè arriba la Marta Vallat Bocoll amb el seu espai de Sempre ens quedarà al Prat, que barreja, com sabeu, ciència i humor, i amb una mica de tristor perquè serà l'últim de moment. Marta, com estàs? Sí, això està bé, perquè Benvinguda. jo penso que l'assassí i assassina sempre torna al lloc del crim, aleshores està molt bé que diguis de moment, m'ha agradat De molt. moment, no? No tanquem la porta. És com allò que dius, no, l'amor, no, prou, jo no sé què. Qui és aquesta? És la Sam, la noia de xarxes. On has estudiat, Sam? A A l'EMAP, molt bé, molt bé. Ai, la tenim senyor. per aquí fent les xarxes, Sí, les xarxes. i ho fa superbé. Ja. Estem molt contents. I té un podcast propi aquí, Ah, sí? de cultura K-pop. Es diu No Ui, Mipi. el K-pop és lo más. Sí, ara ho Sí. peta. Sí, jo haig de prendre alguns passos. Sí. Bé, doncs, sí. Ai. Llavors, avui ens carregarem una mica el format. Sí, avui canvies tot. Sí, digue-li Val. al de la EPD, el Prat Digital, Sí. que, sisplau, ens pugi de seguida que Val, pugui la val. nostra intervenció, perquè fins ara no acabo de parlar amb la mare de l'entrevistada, dient-li, avui surt l'entrevista de la L'acabem Melinda. de trucar, de fet, Ara fa un mateix, minut, en no? temps real. Sí, perquè dormo 3 hores al dia d'ençà que em vaig jubilar. Molt bé, no paro. Ai, Marta. Bé, doncs fem l'abstract. Sí, sisplau. Sí. Això no ens pot faltar. No ens pot faltar. L'abstract és el resum del que farem avui. A veure, comencem amb una entrevista a una noia del Prat, de segon de l'ESO, la Melinda, que ha fet una recreació d'un satèl·lit. Seguirem explicant conceptes arran de les mesures que ha fet el satèl·lit, perquè no es tracta d'enviar un cub, allò que sembla un cub de Rubik a l'espai i ja està, sinó que ha de prendre mesures, ha de fer fotos, Clar. tot això. Clar. I després acabarem amb una recomanació de llibres científics, que jo sé que això a tu t'interessa, M'encanta. del Cèntric, que a més, si no us agrada llegir, és un refugi climàtic de primer ordre. Molt bé. Sí? Aquest canvi és perquè tu has visitat un institut d'aquí del Prat Sí, en aquests últims jo quan dies? treballava al Dalí, fa mesos, em van enviar una guàrdia. Diu, ves, estem sentint el segon concert de Brandenburg del Que Bach. bonic, eh? Oh, I Ens love it, encanta love it. aquest tipus de música. Sube un poco. Molt bé. Diuen que és la música que et fa produir més, eh? Doncs bé, aleshores jo estava en un passadís Sí. i clar, dic, bueno, aprofitaràs per preparar classes i tal. I va la Norma, que és la que fa els meus horaris estupendos, la cap de tot. I em diu, vés a fer guàrdia a segon ESO D. I quan et diuen això, massa gràcia no et fa. Clar. Què Perquè- significa fer una guàrdia allà? Has d'entrar amb una gàbia que no és la teva, o sigui, perdó, Clar. amb una aula que no és la teva. Clar. Si tu te'ls coneixes, fas una mirada i ja saben què. Respires i ja saben. Però si la gàbia allà, el que hi ha dintre, no et coneix, allò és expressions políticament incorrectes que no diré. Però si és de la teva matèria, no? No, allà... Pots cobrir el que sigui. Si és tecno Ha faltat o educació castellà, física, val. sí. I llavors, però esclar, quan em va dir el Valentí Ferrer, el Valentí Ferrer, és el professor de física. A més, és professor de professorat, perquè la gent es pensa que el professorat al juliol i a l'agost, vacances. Vacances. No exactament, sobretot si necessites els punts. Fas cursos. Clar. I en Valentí Ferrer, juntament amb l'Emilio, Sí, són famosos. clar. aviam, on està? L'Emilio. I ara el de control, el Sergio, que el vas tenir tu? Jo no sé si el va tenir el Sergio. Sí, Sí que el va tenir. que tothom ha enamorat de l'Emilio. És Tothom m'ha parlat com aquí el de César l'Emilio, Romero, sí. com el nenes de més de 70 anys, com l'Arturo San Martín, és un galant de l'època clàssica de Hollywood. I llavors, de fet, es diu Sempre ens quedarà al Prat, aquest espai nostre, perquè gràcies al Valentí, gràcies a la gent del Ribera Baixa, de la illa de Banyuls, de l'Emilio, el Prat ha guanyat molts concursos Clar. de ciència, d'alumnat. Que bonic, I això és- que reconeixis clar, també, no? sí. Que puguis tenir el reconeixement d'altres companys, Sí, no? sí.
i amb molt d'enginy. Que bonic. O sigui, ciència en acció i tot això. Llavors vaig dir, bueno, bé... Què et vas trobar en aquella classe? Si s'ha d'anar, doncs, que les criatures estaven presentant els seus projectes. Aleshores, si jo ho diu una cosa, són els projectes. Però bé, hi havia el Valentí Ferrer, i llavors hi havia un grup que presentava el seu projecte, que hi havia un noi que es deia Eros. Per això a mi se'm va quedar. Jo sabia que hi havia una noia que ho expressava tot molt bé, però no recordava el nom, però que hi havia un Eros per allà al mig. Llavors, per això he pogut seguir la pista. Aquest grup va presentar el satèl·lit. I jo em vaig quedar bocabadada. I vaig dir, per la Issa, a l'últim programa serà entrevistar algú d'aquest grup i a la Melinda Molina Borrell, de segon de l'ESO, que ha fet un simulacre de minisatèl·lit, i l'escoltem ja? Sí, endavant. Quan vulguis. Molt bé. Estem a l'institut, un dels instituts del Prat, i tu et dius? Melinda Molina Borrell. Molt bé, Melinda. Jo et vaig veure presentar un treball de projecte d'un cub molt especial, i a mi m'agradaria molt, molt, molt que pel Prat Ràdio ens expliquis aquest cub que veu fer a segon de l'ESO, què és exactament? Doncs és una caixa que vam fer nosaltres a classe amb cartolines i amb una microbit, i ho vam fer per mesurar coses que fan els satèl·lits però sense llançar aquest satèl·lit a l'espai. Molt bé, m'has dit un microbit, això m'interessa a mi. Què és tot el Prat s'està preguntant ara el microbit què és? Què és el microbit? És una placa que estan començant a fer servir molt les escoles, els instituts, que bàsicament serveix per programar i té moltes sensors com micròfon, té altaveu, una pantalleta, pot mesurar la temperatura, l'altitud, la velocitat, i això doncs els nens i nenes petits i grans poden fer-ho servir amb un programa que és com un puzzle, on ho pots programar i fer com aquestes funcions. Escolta, jo veia que entràveu molt al despatx de física i química, que hi tenim una nevera on jo tinc els tupers de dinar, i quan treballava, i veia que entràveu i sortíeu amb aquestes capsetes, que és com un cub Rubik, però una mica més gran, perquè els nostres radioescoltes es facin a la idea, i buit per dintre, excepte que té el microbit aquest tan important. I què fèieu? Anàveu entrant i sortint i posàveu aquesta simulació de satèl·lit a la nevera, i per què això? Doncs és que estàvem fent una prova, una pràctica, que bàsicament era per veure si aguantava la calor de fora. Perquè, com sabem, a l'espai fa o molta calor o molt de fred, però a nivells extrems. I doncs ho hem aïllat amb poliespam i volíem veure si era resistent a la calor i al fred. I per això, com a la calor no sabíem com fer-ho, ho hem fet amb la nevera. I després amb una taula que hem fet amb un programa, doncs hem vist si aguantava o no. Escolta, i veu pujar amb un mirador. Això a mi el Valentí Fuster, el vostre professor, m'ho va explicat. Heu anat amb un mirador i què vau fer? Estava relacionat amb la pressió atmosfèrica, això m'ho has d'explicar. Doncs vam fer una altra pràctica també, que bàsicament mesuraven quan mesurava la torre del Delta amb el satèl·lit, amb la microbit, amb un programa que vam fer, que estava en l'emissor i el receptor, i és una història molt llarga, que bàsicament, gràcies a la pressió atmosfèrica, podíem calcular quanta pressió havia a baix i quanta havia a dalt. I a partir d'això, aquesta base, vam fer els càlculs i vam saber quan mesurava la torre. I després també vau fer una programació per enviar les dades a distància, no? Allò que no hagis de viatjar amb el sistema aquest ràdio. Això a la Issa li interessarà molt. Vau estar programant un ordinador per enviar les dades des del satèl·lit fins a l'ordinador, no? Sí. I això és pràctic, no? Està bé. Sí, és que té molts programes també, aquesta microbit, i molts blocs. I un d'aquests és per enviar per ràdio informació. I per això des de baix, des de dalt de la torre, fèiem les mesures i ho enviàvem per una emissora a la microbit que teníem a baix amb el portàtil. Molt bé. Escolta, jo penso que molta gent que ens està escoltant es pregunta, tu quina edat tens? Jo tinc 13 anys. 13 anys. Jo em pensava, quan vaig treure el teu email, que eres del Supercomputing Center de Barcelona, al Mare Nostrum, perquè els vaig contactar també, saps? I ja molt bé del teu nom no me'n recordava. I vaig pensar, deixa'm mirar per internet aquesta doctora que ha fet, no? I vaig trobar que tu fas esport. Ah, sí? Jo no ho diré mai bé, el taekwondo aquest,
És taekwondo. El taekwondo. Tu també, patada per aquí, cop de puntada de peu per allà, no? Sí. Oi que bé. Defensa personal. Està molt bé, no?, combinar la vida acadèmica amb una activitat esportiva. Què en penses? Sí, sempre i quan no perdis temps pels estudis, perquè també és més prioritari els estudis que l'esport, però sí que és possible combinar-ho i és el que faig jo. I m'ha agradat molt que he sentit que has organitzat com un dinar amb els teus companys de curs. Això vol dir que també ets una persona sociable. És que això és fantàstic. Sí, Ho intento. clar que sí. Perquè no és fàcil treballar amb la gent a vegades, oi? De vegades no, perquè no ens entenem i és una miqueta difícil com coordinar-se. També una cosa que s'estan preguntant la Issa, segur, a l'estudi i tot el Prat. Tu, d'una mica més gran, què voldràs estudiar? Ho has pensat ja? És que encara crec que sí que sóc petita, però jo crec que m'agradaria estudiar alguna carrera de periodisme, alguna així d'expressar-me amb les persones, de comunicar-me amb les persones, Molt bé, però no sé què fer exactament. molt bé. I programació, això que el microbit, que l'has fet anar tan bé, tota la placa, la sortida USB, els botons que hi ha i tots els sensors. Programar, no? I M'agrada la molt. tecno? M'agrada molt, però no ho veig com el meu futur. M'agrada Molt bé. molt, o sigui, jo ho entenc i ho tinc com a hobby de vegades. Faig amb el meu germà coses que tenim microbits a casa, però no em veig en un futur fent això com a ofici. Escolta, però vol dir que tu t'avens amb el teu germà? Teniu bona relació? Sí, Això és extraordinari. Quan us porteu? ens portem uns 5 anys, crec. 5 anys. Jo me'n portava 6 i mig i era una batalla campal contínua. Però, bueno, tu ets molt intel·ligent. Melinda, estic molt contenta d'haver parlat amb tu. Em dones molta alegria amb la gent gran com jo, veure que hi ha un jovent tan brillant, que s'expressa tan bé i que fa aquestes coses, i que hi ha un professorat com el Valentí Ferrer que us fa aquestes activitats que realment, si els radioescoltes poguessin mirar què hi ha aquí dintre d'aquest satèl·lit, quedarien aclaparats, perquè això és impressionant. Moltes felicitats, que tinguis molta sort i que siguis molt feliç. Moltes gràcies. Increïble, aquesta noia, la Melinda Molina, de veritat que m'ha deixat astorada. El programa final està bé, no? Està molt bé i li recomano que la via del periodisme sempre està, però que ella té un do, que és entendre com funcionen totes aquestes coses i bueno, que la pugui explorar també, aquesta part de centrar-se una mica en aquests estudis més de física, de tecnologia, no?, que tu li apuntaves, perquè clar, que això sigui el teu hobby a casa tampoc no és molt comú, no? Que m'alegro que diguis això, perquè jo a vegades sentia... Ai, perdó, és que estic tan sola d'ençà que m'he jubilat a casa que tinc la veu enrogullada. Un moment, com que no parlo amb ningú, un moment que ara aclariré la veu. Aclarirà la veu com les grans, saps? Bé, ara s'acaba de passar el documental de la Mas Gran. Sí, de la Mas Gran, l'he de veure. Doncs escolta, quan estàs a fora del Museu de Ciència i Tecnologia de Múnich, veus nens així de 7-8 anys, jo vull ser inventor. No ho diuen per la tecnologia, ho diuen pel país, per ajudar el país. Esclar, jo tinc això de dir, home, si t'agraden aquestes coses, el cable, i entra sale, i el cable rojo, i el cable azul, nena, per Catalunya, fill meu, que si no ens quedarem aquí amb el turisme. Jo estic segura que pot fer les dues coses. Home, no li volia dir, que pot anar cap aquí, després fer més divulgació. La IA, és que no li volia dir, però nena, la IA, amb això la IA se't menjarà. Dale un poco a... Doncs m'ha encantat conèixer-la i conèixer tot aquest procés m'encanta, sí. Per això m'ha durat tan poc, perquè jo és que no podia dir, per favor. Clar, tu et vas enamorar d'aquest projecte i de com estaven seguint el procés. Home, hi havia l'Eros pel mig, entens? Vull dir, aviam, és que hi ha el Valentí Ferrer. Que bé, és que, jo he tingut els millors companys que es podien tenir. I gràcies a l'Olga Claramonte, la conserge, que m'ha facilitat el telèfon de la mare, perquè jo no tinc accés al banc de dades. Clar, evidentment. Doncs jo crec que és la millor manera d'acabar. També apuntem algunes coses, no?, al voltant d'aquest tema del satèl·lit i de l'experiment que han anat fent. I abans una notícia dolenta que acabo de mirar... saps la part esquerra del mòbil que et surten notícies? Sí. Ui, això és la European Innovation Council.
alguna cosa europea que dona diners per la investigació. Diu que ja està oberta a propostes de defensa i de tecnologia dual. M'he quedat amb el meu segon cafè del matí gelada. O sigui, Europa ja està per l'armament. Sí, sí, sí. Inevitablement. O sigui, ens la porten gent- preparant per això mediàticament ja mesos, eh? Sí, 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 sí. hi ha hagut un viratge radical de la Unió Europea. Dono gràcies que tinc 65 anys, que em queda un telediario. Quan diuen això, tema, la com es diu? Longevitat. Això. Dic, no, pst, ei, jo on s'ha de firmar això del testament vital? Vinga, va, s'acaba Quan abans i millor. ja No, està. no. Jo estava enamorada dels Estats Units, mira tu És ara... un horror, ara. Nova York, cucaratges, d'acord, ja ho sabies, ara cucaratges i rates. Sí. Vull dir, no es pot. No es pot. Bé, doncs jo, arran del treball de la Melinda, Sí. he vist la seva presentació, el Valentí Ferrer me la va passar, i ella parlava de la temperatura, que parlava de la nevera també, Clar. allà posava els túpers. Doncs, a veure, això de la temperatura ens passa a la física, que sembla una cosa i és una altra. Per exemple, imaginem-nos, nosaltres obrim la nevera i què sentim? Diem, aviam, què faig avui per dinar? Hi ha fred, clar, surt Penses, fred. aviam què tinc a la nevera, segons el que tingui, fas el menú, no? Obres la porta i sents fred. I llavors què dius? Oh, què ha passat? Que el fred ha sortit. Clar. No, No. no, no. És que hi ha la nevera i un animal que sóc jo. Resulta que l'animal està a 36,5 o 37. Això sí estem bé. Sí, sí, que això ja és una altra cosa. I la nevera, doncs, a 4 o a 0, per aquí. Que aquí qui té més temperatura, jo o la nevera? Jo. Aleshores, ja al principi 0 de la termodinàmica, això m'agrada molt, que diu que quan dos sistemes es posen en contacte, per exemple, jo obro la nevera, passa energia, calor, de la que està a una temperatura més alta al que està més baixa. Què diu? Deixa't estar del fred, per favor. És a l'inrevés. Clar, però què és energia? Què és la calor? Són les partícules. Són les partícules que es belluguen molt ràpid, molt Clar, ràpid, molt ràpid, clar, molt ràpid. no veiem. Aleshores, quan tu obres la nevera, resulta que aquestes que es mouen tan ràpid veuen que hi ha un altre sistema on les partícules estan d'un soso terrible allà quietes i passen aquesta energia a les altres. I les altres ja no estan a 4, ja pugen una miqueta. Però sempre és la velocitat, sempre és el moviment. Temperatura és moviment. No, ai, mare, que calor. No. És la velocitat de les partícules. Sí? O sigui, en ciència, pensa una cosa, busca el contrari i respons. I llavors l'encertaràs. Tant de bo haver-te tingut Passa a profe. Bueno, La veritat. sí. Això al principi zero m'agrada molt. Què De la és? Bueno, jo, gràcies a això, 20 anys de funcionari, em va Clar, tocar veus? el primer principi de la termodinàmica. I com que havia presentat les pel·lícules a tants llocs, jo sabia parlar en públic. I dic, calla, començaràs amb la declaració clàssica de fa segles d'aquest principi. I quan ho vaig llegir, dic, igual quedo pedant, quedaria molt bé que em tremolés la veu. I em vaig fer tremolar la Què veu. dius? Sí, A propòsit? Sí. No m'ho Home, puc clar, creure, a propòs, que total, graciosa. si no, jo no podia sortir d'aquella manera tan xulesca, entens? I això perquè t'ho dic? Doncs no ho sé, ja he perdut el punt. Això perquè sí, hem el parlat de la 0, l'1, el 2, temperatura, el 3, sí. Doncs mira, aquesta gent que no hi havia problemes d'aigua, però es dutxaven poc. Aquesta gent fa 2 o 3 segles, això, mira, hi ha una Eren foto. costums diferents. Sí, de la fundació del Solvay, que va reunir a tots els capgrossos de l'època, cap al 1900 i tal, 11, i escolta, tot, clar que la foto és en blanc i negre, no? Però una foscolla, i penses, Déu meu, qui es dutxa aquí, qui es dutxa? Bueno, doncs ells van fer el primer principi de la termodinàmica, el segon i el tercer, i llavors van dir, ostres, quan tu tens cafè bullent i poses una cullereta, sempre passa calor del cafè bullent a la cullereta, i això és importantíssim, i això no ho han dit, i això, i dius, xe, principi zero. Que d'hivern? Que sí? Doncs pues ja està. Jo és que de veritat Sí. necessitava profes com la Marta. La Després fallera. també la Melinda ha parlat de la pressió atmosfèrica. Sí. Es mesura amb un baròmetre. I baros, en grec, vol dir una cosa que jo li tinc molta antipatia, que vol dir pes.
baròmetre, pes. El pes de què? De les partícules, clar, no les veiem. D'oxigen i nitrogen que estan a sobre, per exemple, doncs del teu mòbil. Tu tens un mòbil, a sobre no ho veus, perquè és transparent, però hi ha oxigen i nitrogen. Una mica de CO2 també, una mica de gasos així. Who cares? O sigui, ja està. La majoria són dioxigen i dinitrogen. Llavors, esclar, la pressió atmosfèrica al Prat és molt més gran que la de l'Himàlaia. I tu dius, sí, perquè la columna de partícules, de molècules que hi ha a sobre, és molt més llarga al Prat, que està tocada a mar, que a l'Himàlaia, perquè arriba un moment... Té sentit. Sí, que s'acaben les partícules, a l'espai no hi ha res. I ens ho ha dit molt bé la Melinda. Hi ha llocs que fa molt de fred i hi ha llocs que fa molta calor. Jo recordo anant amb una inspectora d'ensenyament del Baix Llobregat. Havíem anat a Bilbao per unes pel·lícules i així. I el de l'avió em diu, la temperatura a l'exterior és d'unos 23 grados. I ens vam mirar i vam pensar, mira. I el tio va fer una pausa, bajo cero, va obrir els ulls la inspectora. O sigui, a fora fa fred, i ja va, si t'acostes molts a segons quins planetes, fa molta calor. Molt bé. Llavors, això de la pressió que ho tinguem en compte. Que anem a l'Himàlaia, jo ni boja, però bé, és igual. Doncs tal. Després, bueno, el de les taronges, si vols t'ho explico, la massa i el pes. O sigui, tu compres a bon preu, o en el meu cas, a l'àrea de Guissona, no sé, el més tirat, és igual, 3 quilos de taronges, sí? I dius, ai, fa temps que no vol tu. Te'n vas a la Lluna amb els 3 quilos de taronges. Tu notaràs que allà pesa menys, però la massa seguirà la mateixa. Ninguna dora exploradora s'haurà menjat les taronges. La massa es conserva. El pes no, perquè el pes és la força amb la qual el planeta on estiguis tu atrau les teves taronges. Sí, per això allà voten, no? Quan vas a la Lluna, que tornen molt fotuts, molt malament dels ossos. No. Però anem amb una secció preferida de la Issa, que és... Sí, perquè tinc coses... Ara tindré més temps per llegir i llavors, clar, les seves recomanacions m'encanten. Sí. Ja ho saps? Sí. Jo pensava que era pel bé comú, però... Vale, anem... Jo sempre començo per mi, després entenc que el bé comú també és... Però tu no vas a psicòloga, això és molts treball. Tu t'han treballat molt, És que la psicòloga ara et diu això, ara et diu que et posis límits a tot, que prioritzis, saps? Sí, a mi em deia que els aixequés. Bueno, doncs el refugi climàtic aquest del Cèntric, hem buscat ciència i ara he vist que n'hi ha uns que no han tornat als llibres des de l'any 24. Molt malament. Malament, al Prat malament. Però n'hi ha un que sí, que sona bastant bé. Diu 50 teories científiques revolucionàries i imaginatives. Molt bé. D'un tal Paul Parsons. Si és el de l'editorial Parsons, està bé. Ho podeu trobar al Cèntric. Molt bé. Aneu allà. Després, 100 coses que cal saber sobre la ciència, que està a l'àrea infantil, o 100 coses per saber sobre el passat. Es veu que amb 100 que sàpigues ja n'hi ha prou. Molt bé. Doncs a partir de les 100, acabem. Ja està. Bé, jo volia acabar amb la més grande, que el documental, pel que he llegit al periòdic avui, no ho ha explicat tot, ni molt menys. S'ha de guardar alguna cosa per... La més grande. Ara es veu que hi ha una cançó que no sé què fa ella sola a la playa, que és fort, Ai, no l'he vist. Llegeix l'article del periòdico. Ara m'ho miro, que el tenim allà. Sí. Doncs, Marta, ha estat un plaer compartir aquestes estones amb tu. I el bé que jo m'ho passo. Ens ho hem passat molt bé, hem après molt i hem rigut moltíssim. Vols dir? Pengeu, digue-li al que ho penja. Mira, tu, no et demanaré mai res, però per la família de la Melinda Molina Borrell, sisplau, penja això. Penja ja, que la Marta no ha tingut ni la delicadesa de trucar al pare, la mare, i la criatura se sentirà pel Prat Ràdio tal, el planeta aquest. Ara ho pengem. Per favor, digue-li. Marta. Si se li ha de donar un extra plus amb aquest, ja truca'm que et faig un biso, que faci falta. Gràcies. Ai, molta sort. Ets un encant. Quan vulguis. Torna quan vulguis. Gràcies. Que vagi molt bé. Wave your little hand and whisper so long, dearie, you ain't gonna see me anymore. And when you discover that your life is dreary, don't you come a-knocking at my door, 'cause I'll be all down the band singing that song that says, you dog, I told you so. So wave your little hand and whisper so long, dearie, dearie, should have said so long ago. Because you treated me so rotten and rough, I have had enough of feeling low. So wave your little hand and
whisper so long, dearie, dearie, should have said so long ago. For I can hear that choo-choo calling me on to a fancy new address. Yes, I can hear that choo-choo calling me on board that Happiness Express. I'm gonna learn to dance and drink and smoke a cigarette. I'm gone as far away from Yonkers as a girl can get. So and on those cold winter nights, Horace, Notícies en xarxa. Bon dia, són les 12, us parla Maria Lara. El conseller d'Unió Europea i Acció Exterior, Jaume Duch, ha assegurat que de moment no consta cap víctima